El dissabte 10 de setembre va ser el dia triat per a dur a terme un dels actes principals del calendari faller al Daia, la solemne proclamació de les falleres majors durant l'exercici faller de 2023. La primera proclamació de falleres majors al Daia, normals, en sentit ple, sense mascaretes, sense restriccions, des del 2019, des del 2019 que no podem disfrutar d'un dia tan especial per al món de les falles del nostre poble, pel nostre poble en definitiva, perquè les falles és algo fonamental en la vida del nostre poble. Pues la verdad es que sí, que teníamos todos muchas ganas y mucha ilusión, ¿no? Porque esta última que se han celebrado, bueno, pues en la medida de lo posible las hemos llevado a cabo, pero con limitaciones. Entonces era importante llegar a este momento. Ara ja és un no parar, cap a les falles del 2023, molt il·lusionats, ja sense mascareta i pues a gaudir de la festa valenciana. La proclamació va començar amb la tradicional arreplegat de les falleres majors del Daia 2023, Julia Gil i Mireia Meseguer, i la posterior cercavila pels carrers de la localitat fins a arribar al Tama. Ahora más tranquila, una vez entrado al Tama ya es como que ya estoy aquí. Ver toda la gente y antes que habíamos escuchado el castillo y la música detrás y todo, ¡buah! Ha sido increíble. Durant l'acte, les components de les Corts d'Honor van anar omplint l'escenari per a rebre a les màximes representants falleres del Daia, que després de la lectura de l'acta de nomenament van ser proclamades com a falleres majors de la localitat. Per tant, emocionants, contents, hem replegat a les dues falles majors, a Júlia i a Mireia, encantades, emocionades, i les seves famílies, i jo crec que teníem ganes de, per fi, disfrutar plenament d'unes falles com toca, i este any jo crec que va ser normal, normal, normal. Invitamos a todo el mundo, faller o no, a que venga a conocer las fallas de Aldaia y a vivirlas con nosotras. Ara, Júlia Gil i Mireia Meseguer afronten amb gran il·lusió aquest exercici després de ser proclamades falleres majors del Daia 2023.